sols intercanviable als comerços d'Ontinyent, fins a la creació del programa Estoc Vivenda, a través del qual el que es pretenia era treure al mercat de l'alquiler, al mercat de lloguer, les vivendes que hi ha en estoc i, a més, fer-ho a preus molt assequibles. Mesures que passaven també per la creació d'una renta bàsica d'emergència destinada a aquelles famílies que s'han quedat sense cap tipus d'ingrés, o també a la creació del compte corrent tributari local, a través del qual el que preteníem era que els ciutadans d'Ontinyent pogueren pagar els impostos municipals, pogueren pagar les taxes a través de 12 mesos, 12 mensualitats, sense cap tipus d'interès. A més, avui fa més d'un any des que el president de la Generalitat Valenciana va anunciar la ficada en marxa de l'anomenat Pla Camps. Un any des de l'anunci a bombo i platillo, però a pesar de que en juliol Camps dia que abans s'acabara el 2009 totes les obres del Pla Camps estarien iniciades, l'única realitat que sabem al respecte, l'única realitat que tenim en Ontinyent és que no s'ha ficat en marxa ni una sola obra del Pla Camps. Avui fa, a més de 9 mesos des que es va celebrar l'últim Consell Econòmic i Social. El dia 3 de juny de 2009 es reunia el Consell per tal d'estudiar les mesures presentades per tots els seus membres. Han passat més de 9 mesos i ni s'ha reunit el Consell novament, ni s'ha parlat de la viabilitat de les diferents mesures presentades pels agents socioeconòmics, ni s'ha ficat en marxa ni una sola mesura per tractar d'ajudar en aquests moments aquells que estan passant pitjor. Avui fa, a més de 9 mesos des que els comerciants d'Ontinyent van manifestar el seu suport a una mesura presentada pel PSOE com era el xec de naixement, que suposaria una injecció directa de 80.000 euros als comerços de la ciutat. I fa més de 5 mesos des que els constructors del poble demanaren a la senyora Insa la ficada en marxa d'altra de les mesures que els socialistes havien presentat, el programa Estoc Vivenda, l'eficàcia del qual ja ha estat més que comprovat a Gandia, que sí que l'ha ficat en marxa. Hi ha a Ontinyent a dia d'avui 3.800 parats i paraes que es pregunten què podem fer per ells. Què podem fer les diferents administracions per tal d'ajudar-los a eixir de la crisi i que saben perfectament que l'administració no és sols el govern de l'Estat, sinó també la Generalitat Valenciana i l'Ajuntament. L'únic que ha intentat fer alguna cosa per tal de solventar, per tal de superar aquesta crisi ha sigut el govern de l'Estat. El govern d'Espanya ho ha intentat invertint en Ontinyent més de 10 milions d'euros. Més de 10 milions d'euros que han anat dirigits a obres que no sols milloraran la qualitat de vida dels ontinyentins i ontinyentines, sinó que a més han ajudat a crear més de 400 llocs de treball. Preveiem que continuaran creant al voltant d'uns 200 més, o que com a mínim han ajudat a que no es continuara destruint treball als nivells que estava destruint-se en aquests moments. Però el que els ciutadans estan preguntant-se és on està la Generalitat Valenciana. On està l'administració que té les competències en matèria d'empleo? No és l'Estat qui té les competències en matèria d'empleo, són competències transferides a la Generalitat Valenciana. La gent està preguntant-se on està el nostre Ajuntament, que és l'administració més propera al ciutadà. La veritat és que pareix que per a l'Ina Insa 3.800 parats i paraes no són encara suficients per exigir a Camps que invertisca en Ontinyent. Pareix que aquests 3.800 parats i paraes són encara insuficients per exigir-li que fiqui ja en marxa el Pla Camps i que ho faci ara i no quan electoralment li és rentable. Que comenci ja d'una a complir amb Ontinyent i comenci a pal·liar aquest deute històric de més de 110 milions d'euros que manté amb la nostra ciutat. Pareix que 3.800 parats i paraes són per a l'Ina Insa insuficients per a ficar en marxa mesures anticrisi. I és que la veritat és que hem arribat a la conclusió que la nostra alcaldessa pareix haver-se convertit en una mescla entre senyorita Rottenmeier i don Tancredo. Per una banda ens ho nega, per una banda ens rinya tots i intenta tirar pilotes fora, però al mateix temps es queda quieta. No fa absolutament res per tractar d'ajudar a eixir de la crisi i es queda esperant a que ens pilli el bou a tots. Miren, jo no vaig a enganyar a ningú. Els socialistes no tenim una vareta màgica. Ara, sí que tenim forces i ganes d'arribar al muscle per tal d'eixir d'aquesta situació. Som a més plenament conscients de quines són les capacitats que té un ajuntament, però també som plenament conscients de que són ja molts els ajuntaments que han ficat en marxa mesures anticrisi i que, a més, estan exigint a la Generalitat Valenciana que també es fiqui en funcionament
i que complisca amb els municipis i no es deixi de la mà de Déu, com ens ha deixat els ontinyentins. Fa més de 2 mesos que els pressupostos d'Ontinyent, els pressupostos municipals, haurien estar aprovats. Jo recorde molt de temps de tindre que sentir al PP dir què passava amb els pressupostos municipals. Dir que els pressupostos municipals no s'aprovaven perquè el tripartit no s'aclaria. Doncs bé, hem d'arribar a la conclusió de que alguna està passant en este govern municipal. No sé si es tracta de que és un pentapartito, no sé si és que cada un d'ells va a la seua, va pel seu compte, però el ben cert és que els pressupostos estem acabant febrer i no estan aprovats. No volem mirar això com un problema, que ho és, sinó també com una possible avantatge. En quin sentit? Estem encara a temps de ficar en marxa les mesures anticrisi. Per tant, el que volem en aquesta roda de premsa és demanar al govern municipal que aprofiti aquest moment per a pressupostar mesures que ajuden a les famílies d'Ontinyent, que ajuden a aquells que estan passant el pitjor en aquests moments a eixir de la horrible situació en la que ens trobem. Per això volem ficar-nos una vegada més a disposició del govern municipal per arribar a acords. Volem, a més, mostrar la nostra predisposició absoluta a parlar de tot el que faci falta, sempre i quan es tracte d'arribar a acords que tinguin per objecte eixir de la crisi. Este no és el moment de fer càlculs electorals. Els únics càlculs que valen en aquest moment és el de la quantitat de mesures que som capaços de ficar en marxa per ajudar a ciutadans i ciutadanes. És moment d'altura de mires. És moment d'intentar buscar allò que ens uneix i no allò que ens separa. I sobretot és el moment de ficar el millor de cadascú per tractar d'eixir junts d'esta crisi. Moltes gràcies i